social, li va tocar escriure, predicar, aconsellar i intervindre en grans problemes públics. En 1380 escriu el Tractat de Modern de Sestae Stigmata, en el qual arreplega les seues idees sobre la legitimitat del Papa Clement VII en la seva seu d'Avignon. En 1392 és anomenat confessor de la reina Violant, esposa del rei d'Aragó, Joan I. La seva obra social es va concretar en la fundació, en 1410, una confraria per atendre els xiquets i xiquetes orfes i abandonats a València, tasca que encara continua amb el Col·legi Imperial de Xiquets de Sant Vicent Ferrer. Aquell mateix any va ser el promotor dels acords entre el bisbat i la ciutat de València per a la creació d'un estudi general que esdevindrà precedent de la futura universitat. En 1412 va participar en el compromís de Casp en representació del Regne de València, on es va solucionar finalment el problema de la successió de la corona d'Aragó després de la mort de Martí Romà sense descendència. Va triomfar la proposta del sant de triar Fernando de Antequera com a rei de la corona d'Aragó. La coral Ginebra de la Societat Coral Micalet de València ens oferirà un concert vocal recreant aquests fets i altres per a presentar-nos la música que es feia al voltant d'aquella època. Els fets narrats responen al punt de vista d'un reportador d'aquells que recopilaven els seus sermons donant ser testimoni de la seva mort a Valls, ciutat bretona a la costa atlàntica. Aquell any de 1419, després d'acompanyar-lo durant tot un llarg recorregut de 20 anys per la seva predicació com a enviat de Déu per terres de l'Europa occidental. Recreacions musicals i biogràfiques d'aquells temps de camp entre l'edat mitjana i el Renaixement. Esperen xerrar. Hi haurà grans guerres de agres combats. Les nacions s'alçaran contra les nacions. Nosaltres recorrem al Senyor Rei nostre, poderós, demanant-li ajuda. Per so que venen les males núvols, trons de llamps, hom sonen les campanes, sonen les trompetes, trau hom les creus, les gens preguen devotament amb llàgrimes. Senyor, misericòrdia. Car les campanes són les trompetes en afils que donen terror als enemics. Llavors cada cristià, on se vulgui que sigui, deu pregar agenollat en terra.
Aquesta terra de mar verada ha pagat la lluminosa eloqüència sua. Ací romandrà ja tots temps, lluny de la sua pàtria. Faig esmena dels nostres pecats per a ser digne de contar extraordinaris fets que començaren l'any del Senyor de 1399 en les lluminoses terres de Provença. Un fred matí de novembre, caminant cap a les crestes alpines. Que el Senyor ens atorgue la gràcia de relatar fidelment ço que els nostres ulls veren, en la nostra mà escriguem. En aquell temps creixia la fam de desolació en Campedràs, Arles, Marsella, la Provença. La gent es feia esperances i veia que arribar a les places de temples. Les gens venien a nos i la paraula de Fra Vicent s'omplia de consolació i d'esperança. Una virtut misteriosa semblava cendres sobre els homes. Les seves paraules arribaven als cors de les persones amb una impressió indefinible.
Sense defallir, durant 2 anys continuaren per les valls alpines a la Lombardia, on convertiren valdesos, càtars i adoradors del sol que s'havien apartat de l'Església. Per arribar al missatge de salvació s'empenyia. I alhora sofrien la preocupació constant d'acabar la divisió que confrontava els cristians. Anaren per mar a Gènova, on Benet XIII ens esperava. Mas una pesta horrible flagel·lava casa per casa la ciutat. Avisem els penitents i restaren i auxiliaren les sofrides víctimes del mal, mentre que en previsió del contagi les naus del Papa salparen.
l'hivern de l'any 1408, travessaren les muntanyes entre Gascunya i Navarra per predicar en vilatges i ciutats del regne de Navarra. Entre aquella gent que amb devoció els acollia, Fra Vicent obrà lo prodigi de ser comprès en la sua llengua, com si fos lo particular llenguatge d'aquelles terres tan singular i diferent dels altres. Per camins distants arribaven missatgers demanant la presència de Fra Vicent. Santiago, Sevilla, Conca, Granada, Toledo. Molts eren els penitents que s'afegien en multitud, els que venien per escoltar-lo. Cercaren un atge per transportar-lo a nostra guia i així entrarem a les viles, a les tavernes de les ciutats. La gent pecava cantant les cançons del dimoni. A Granada, molta gent islàmica acudí a convertir-se. A Toledo es batejaren jueus i seguirem la creu. En processó entrarem al temple.
Els jurats de la seva ciutat requerien frevisant per calmar els ànims dels bàndols enfrontats a València. Càntics ardorosos resonaven per les places i carrers. Poc temps després, la mort del rei Martí revifà les bel·licositats i, desplaçant-se a Casp, fou persona important en l'elecció del nou monarca Fernando, amb l'esperança que portàs la pau a totes les terres dels reialmes d'Aragó. En aquells turbulents anys, els penitents els seguiren per terres de Catalunya, Aragó i Mallorques. Deixeu de ser penitents, entraven a les ciutats portant davant un crucifix. En molts ens rebien i venien a besar-li les mans. Mas eren molts els senyors i plebeus que, seguint los desigs de l'amor carnal, s'apartaven i pecaven.
històries de dames i vassalls eren constants. L'amor era motiu de desesper entre els trobadors que buscaven complaer a l'amada en cançons i poemes. Els poetes floreixien per buscar un motiu per escriure-li a la sua amada i amb desesper les notes brollaven amb desig dels trobadors.
l'any de 1415, anem a Perpinyà. En estranger, el rei Fernando i l'emperador Segimó parlamentaven per trobar la fi a la divisió dels cristians. Fra Vicent intercedí davant el papa sense resultat. Un mes després Fra Vicent anuncià que el reialme d'Aragó deixava d'obeir el papa Benet. Els cristians, tots reunits en concili, nomenarien un nou papa que acabàs amb el cisma. L'any de 1416, a cavall de l'ase, sense brides ni cabestre, vinguérem a Narbona, Besiers, Montpeller, Tonosa de Llanguedó. A Castres ens sorprengué una gran tormenta mentre estava predicant. A les gents començaren a retirar-se. Ell es digué: assereneu-vos, bona gent. El que ens envia Déu és aigua, no pudors, i ell hi posarà remei. Feu aleshores el signe de la creu, i el núvol es partí en dues parts.
Seguint el gran riu que travessa les terres de França, arribarem a Nantes. Després predicar a Vannes i altres indrets de Bretanya en direcció a la Normandia, on ens trobà amb el rei d'Anglaterra. Davant d'aquest rei intercedim per acabar la guerra dels 100 anys, que ja durava 80 anys, i continuava enfrontant aquest país en França. El rei, en cas de la seva petició, li declara una treva de 3 anys. El Nadal de l'any 1418, el darrer de la seva vida, retornà a Vannes, en Llitera, ja molt desbatut. Encara predicà a la catedral durant uns mesos, mas el seu temps acabava. Veient pròxim la fi dels seus dies, sentí tristor per retornar a València i volgué embarcar-se per descansar en la seva terra. Mas la voluntat de Déu decidí que les tempestats obligaren el vaixell a retornar a Vannes. D'abril de 1410, lliurà la seva ànima a Déu en espera de la fi del món que havia anunciat sense arribar a lo veure. Mira,
vindran falsos cristos en el meu nom. Hi haurà grans guerres i agres combats. Les nacions s'alçaran contra les nacions